Estic fart de tu. No pots fer el que et doni la gana. Josep, ho sento, no era la meva intenció. Ni ho sento ni res. A la propera et quedes fora de... Em pots escoltar d'una vegada? No vull escoltar les teves merdes. D'acord, Charlie, doncs hauràs de fer una dieta específica que es diu detox i que és principalment i exclusivament el consum de líquids. Què? Com? Però si ja sóc massa prim, no crec que necessiti cap dieta per aprimar-me més. Ja, però és que el que tu creguis no ens interessa. Són ordres de la producció, ho has de fer. Has de fer aquesta escena sí o sí, si no ja pots marxar-te. Però estàs tu nervosa? No penso fer un despullat davant de tanta gent, si n'està justificat. Molts pagarien per estar en el teu lloc. No siguis tan egoista. La veritat, no sé per què hem vingut. Sí, després de veure el vídeo de YouTube on el deixaven a parir, se m'han tret totes les ganes de venir. Va, noies, doneu-li una oportunitat. Ha fet coses molt bones. Això ja ho veureu. Espero no haver desperdiciat els meus diners. Va, calmeu-vos que ja comença. Doncs l'altre dia van venir 4 persones al meu nit. Era ni més ni menys el senyor Sebastià, el senyor Ermità, ja podeu imaginar quina era l'altra persona. Era la Minerva. I vaig tenir que fer un cabrit per 4 persones. I això va ser una feinada, perquè el cabrit tenia que ser molt gran i no hi havia molts cabrits al mercat. Llavors vam tenir que fer un cabrit petit i ens vam quedar una mica de gana. Però no hi va passar res. Fins que el senyor Sebastià, mentre s'estaven menjant, no hi parava de preguntar-me coses. Que si volia ser caçador, que si volia ser moliner, que si volia ser panader, i no hi parava, fins que em va preguntar «I que no t'agradaria casar-te?» I jo, com no volia, em vaig dir «Sí». I m'he posat sobre aquesta taula per recordar-me que sempre hi ha una manera diferent de veure les coses.